La meva família, la meva dona i jo arribàrem al tema del Sàhara perquè a banda del tema dels xiquets i xiquetes per el programa de Vacances en Pau, també és de veres que ja teníem certa informació sobre el Sàhara Occidental a través de familiars que en aquest cas van fer la mili allí quan el Sàhara Occidental encara era el Sàhara espanyol. La primera que tingueren la meva família va ser Dueda, que estigué un any, després tinguérem a Suqueina, que l'han tingut durant 6 anys, 2 mesos cada d'estiu. I després, l'últim any, ja va ser la xiqueta Mahmuda. L'experiència va ser molt positiva perquè, entre altres coses, la xiqueta tenia la mateixa edat que els meus fills, per la qual cosa, a banda de germaneta, saharaui i demés, era també una amiga. La meva filla, sobretot, va saber, se va enterar de lo que era el tema dels refugiats. I, evidentment, és una experiència molt agradable transmetre a aquelles xiquetes que venen ací per a veure el que és el primer món i nosaltres veure el que és això el tercer món, bueno, millor dit el quart món, perquè a banda de pobres i africans són refugiats polítics. Xirivella és un poble solidari i així m'ho ha demostrat els 20 anys que porto dins de l'associació. Jo aconselle a les famílies de Xirivella que s'animen a acollir un xiquet saharaui. La veritat marca i, no sé com dir-ho, perquè també, no sé,